que al mes de novembre tenen una idea d'un nou negoci per internet relacionat amb el tema de l'esport i no es coneixien i al mes de novembre es coneixen, perquè es connecten per xarxes, uns blogs, no sé què, i resulta que els dos tenien una idea més o menys similar, es posen d'acord i comencen a treballar-la conjuntament. D'això, l'altre dia parlava amb un d'ells i em diu: i què tal, com et va? I diu: ah, molt bé, molt bé. Home, tenim alguns problemes de coordinació, són dos, alguns problemes de coordinació, d'organitzar-nos. Quan són més gordos els problemes de coordinació és quan són dos. Sí, però si ja siguin així. I dic: i quins són els problemes? Bueno, ara hem de crear una empresa. Dic: ah, heu de crear una empresa? Si estem mirant si una SL o no sé què, no sé quantos. Dic: però per què l'heu de crear l'empresa? Teniu fet el producte? Diu: no, encara estem programant, hem de fer les proves test, no sé què. Home, potser l'empresa la podríeu crear més endavant. Si no heu de facturar, tampoc no teniu cap sou, no sé, no hi ha cap història, per què ara crear... Home, sí, també és veritat, potser sí que ho deixem per més endavant. Dic: i tu amb el soci aquest, que has de fer-te soci, sembla ser, com et portes? Home, bé, però com que tenim problemes de coordinació, d'horaris i no acabem de trobar-nos, no ens coneixem massa. Dic: ah, faràs una empresa, faràs soci amb un tio que no coneixes, quasi bé. Dic: hòstia, això cada vegada és més emocionant. Diu: sí, és que a mi li agrada molt l'esport i es passa la vida fent esport. Té una altra feina i es passa la vida fent esport. Dic: i a tu t'agrada l'esport? Diu: sí, també en faig molt, però no tant. Dic: vale, i llavors què passa? Clar, quan tenim temps per trobar-nos, ell necessita fer esport perquè és un tio actiu i necessita cremar. Dic: vale. Dic: i no podeu parlar de l'empresa mentre feu esport, tots dos alhora? Aneu a córrer i us parleu i aneu... Ah, hòstia, potser sí, perquè clar, si no trobem un moment, si els dos us agrada, podríeu doncs intentar a veure si avanceu amb aquest tema, no? Bé, és igual. I anava donant-li voltes amb això, no? I el que em feia gràcia, sí, em feia gràcia perquè pensava: són dos i el primer que ja estan fent... Primer, no es coneixen massa i ja tenen al cap, i tenen 29 anys només, ja tenen al cap que han de muntar una empresa, amb una estructura d'empresa i llavors una separació de funcions, no sé què, no sé quantos. Però si no teniu res encara, per què anem a aquests paràmetres? Potser val la pena començar des d'una altra forma, no? I llavors ja veurem què és el que necessites i com t'has d'organitzar el que sigui. Però posar abans l'organització, l'esquema, abans del fet, em sembla com molt animal, no? Però bueno, és igual, crec que són els paràmetres que ens estem movent tots, o ens estan portant o hem après a fer, no? I llavors, bueno, em semblava divertit, no? I algun dia com avui, que parlem d'organització, organitzar-se, pensava que també podia ser interessant. Un exemple més, no? A veure, jo...